Vale, entra al colegio. Colegio dentro. Vale, hola. Sílvia? Esteu mute, esteu mute. Institut, hola, Institut de Sils. Esteu en mute, no us sento. Ara sí, hola, bon dia. Hola, bon dia, bones. Escolta, a nosaltres el que ens interessa és que l'ordinador, aquesta càmera que teniu... Sí, que l'enfoquem als nens, però encara no han entrat. Ara entraran. Vale. Llavors, exacte, quan vosaltres ho tingueu a punt... Mira, ara t'ho giro. Sí. Hola. Ja està. Hola, Anna, ens sents? Hola, Marta, bon dia a totes. Bon dia. Cap allà, diu, aquí, bueno, no sé. Bon dia. Ens sentiu a nosaltres? Ara us sento perfecte, Vale. I veieu bé, aquí? Veieu bé? Sí, es veu l'aula, sí. Mireu vosaltres dos, que sereu els... Sí. Vull dir, els veureu. El que potser... Sí, perfecte. Ara. Va, que ja comencen a entrar. Vale, doncs, Marta, Sílvia, sí. Vosaltres no cal que us mutegeu, perquè ja ho farà el mateix tècnic si és que hi ha molt de merder. Vosaltres, el meu tècnic, ja us mutejarà quan calgui, vale? Yo le dije que iba a ser hoy. Sí, mira que no había venido. Com ha anat? Com us ha semblat? Què us ha semblat? Per tant, és important estar superatents, sisplau, estar superatents i bueno, si us pregunten alguna cosa, doncs, amb sinceritat, entès que ara no hi són, s'estan preparant iguals que vosaltres, sí? Ja us he dit, asseure's bé, actitud positiva, d'acord? Amb ganes d'aprendre i tot. Una cosa, el mòbil, tothom que l'hagi intentat silenciar. Sí, com si estiguéssim en un teatre. Apagat. Jo l'he tingut en mode avió. Sí, Millor apagat, perquè a vegades sonen alarmes. Millor l'apagues. Apagat. Sí, i atenció, suposo que ens agraïm d'aquesta oportunitat que ens donen, Bueno, estem molt motivats aquí. Coneixeu la Matilda? Sí. Sí, és de quart. I la Sílvia? Vinc a buscar ordinadors i a portar-ne, bàsicament. Som professores de ciències, les tres, d'acord? I estem molt motivats i molt contents. Per tant, també aprofitem aquesta oportunitat que ens donen per invitar. Sí? Doncs, sí, clar, perquè s'ha de... Hi ha algú que no s'ha discapat, tothom té permís, no? Sí, estiguéssim al teatre, Jo estic pensant una cosa, i si s'apropa o no? Millor així, perquè és una prova sí. Perquè ells tenen provar en altres instituts i hem de veure... Voldria posar l'ordinador més cap aquí, però l'àudio no em dona, però crec que ja es veu bé, no? Es veuen tots? Es veu bé si està... Sí. A mi no se me ve. A tu no se te veu? Bueno,
I ara tu. Vinc, després. Vale. Jo crec que aquí ja està. Vull dir que jo ja ho coneixo. Ara res, saps? Està endollat, està connectat i... Sí. El que passa és que jo voldria... Puc fer així. El truc vull dir que ja estem preparats. És com una obra de teatre, doncs sí, s'ha de... És com si estigués al teatre. Home, música sí, funciona. No, ja funciona. El truc vull dir que ja estem. Sí. Un moment, és que hem de trobar... Tothom està preparat, no? Ui, hi ha gent que ja no està preparada. Sí, perquè es veurà millor. La otra. No, jo diria que sí, ja està tot. Aquí nosaltres hem minimitzat. 3, 2, 1 i ja comença, eh? Escolta, i com podria començar la presentació? Benvinguts a la nau Ciència. No, que si els espantaré. Ho faré una mica més finet. Hola a tots i a totes els d'aquest espai. Quin rotllo, si m'avorreixo fins i tot jo. Ja ho sé. Ho faré més moda musical. Què passa, molècules? No, tampoc. Ai, crec que hauria de treballar una mica més la presentació abans de començar la connexió. Però escolta'm, pots dir que hi haurà algú que ens estarà mirant? Esclar que sí, Pollet. A veure, tu no vas veure un tutorial sobre com connectar-ho tot per emetre en directe? Doncs jo ho he connectat tot com em vas dir. Segur que ho has connectat tot? Però què fas amb aquest cable sense endollar? Au, vinga, va, que sempre ho he de fer tot jo en aquest laboratori. Ja estem trigant en inundar les xarxes de ciència. No em parlis d'inundacions mentre estic remenant cables que encara van remparent. Escolta, i ja tens el missatge que vols enviar al món? Tota la nit que hi porto pensant, Pollet. Crec que en farem alguna de grossa avui. Sí. Una científica com jo, demostrant teories i fent experiments en directe per a tots els públics. Com una influencer. Tindrem followers, ens farem famosos, ens arribaran paquets de coses gratis a casa. És que la gent té curiositat de saber. Sí. Les xarxes estan plenes de preguntes i debats sense fi, Mira, al TikTok tothom està allà. Però mentre veia, dient, d'on venen les cèl·lules? La teoria de la relativitat. Per això mateix hem de llançar aquesta missió pirata. Sí. La gent té curiositat de saber. Hem de portar coneixement científic per tota aquesta gent que vol saber el que passa al seu voltant. Mira, com deia la Maria Montessori, és especialment important posar bellesa a la ciència. No tot es tracta de pura lògica i de matemàtica, quin rotllo. S'hi ha de posar bellesa i poesia. Exacte, per això estic aquí. Bellesa és el meu nom! I el meu cognom és poesia! Ets jo, que ho tancaràs tot? Què vas dir que ja vas? Que ja hi són. Canal del meu capítol Valentina Quàntica. Jo sóc la Valentina, la gran científica, la millor científica, la supercientífica. I aquest és un canal pirata de ciència. Sí. Us pot
semblar mentida, però hem hackejat la vostra connexió per emetre ciència! Què? Us sembla bé? Hola? Que hi ha algú a l'altre costat? Em sentiu bé? Aixequeu els braços! Sí! Qui em sent bé? Ciència! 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 Sí? Fantàstic! Doncs que sapigueu que estic aquí per solucionar la vostra curiositat. Segur que a vosaltres us passa el mateix que a mi, oi? Jo, a la vostra edat, sempre em preguntava el perquè de les coses. Per què no puc sortir? Per què no puc menjar llaminadures? Per què m'he de rentar les dents després de caràpet? Per què no puc jugar a la Play tot el dia? Per què m'he de menjar això si a mi no m'agrada? Per què m'haig de dutxar sempre? Exacte, a mi m'està així tot el dia, però deveu tenir coses més importants a fer, oi que sí? I vaig anar creixent i el per què sempre continuava a la meva boca. Era molt curiosa, mira tu. Les meves mares estaven fartes, però fartes, de respondre'm tot el dia tantes preguntes. I per què això? I per què no? I per què? Entrava en un bucle i no n'hi havia mai prou. I sabeu què van decidir? Van decidir comprar-me llibres i llibres i llibres de preguntes i respostes dels grans interrogants. I així vaig arribar a ser científica, gràcies als perquès. I gràcies a les meves mares també, esclar. I no us penseu, els perquès em segueixen acompanyant en el meu dia a dia. Vull dir que he anat creixent, però jo segueixo encuriosida amb el món que m'envolta. Per què el mar és blau? O per què el cel és tan lluny? I les estrelles, per què pengen d'allà si res les aguanta? I per què hi ha un pollet gegant al teu costat i encara no l'has presentat? Sí, perdoneu. Us presento el meu petit pollet. Jo no sóc el teu petit pollet. Ah, no? I doncs qui ets? Sóc el pollet. El meu petit pollet? Jo no sóc el teu petit pollet. Ai, doncs de qui ets tu? Soc meu i de ningú més. D'acord, ja ets grandet. Us presento el pollet! Pollet, és que t'hauríem de buscar un nom artístic que moli una mica més, perquè pollet sol és molt soso, no? Home, a mi ja m'agrada dir-me pollet, però en realitat em dic Pollet Fernández. Pollet Fernández des de quan? Des que vaig néixer a la granja dels Fernández. D'acord, doncs Pollet Fernández, deixem-nos estar de tonteries i anem per feina, que el que avui hem vingut a fer és a fer ciència amb totes vosaltres. I ara començarem a experimentar de veritat. I esteu d'acord? Esteu preparades? Sí. Com estem? Sí. Preparades? Perfecte! T'imagines que t'haguessin dit que no? T'enfonses, eh? Doncs això és exactament el que tractarem de fer avui, de no enfonsar-nos, perquè aquest experiment que veurem es tracta sobre les arenes movedisses. Hola, i per demostrar-ho què hem de fer? Hem d'anar a la selva o què? No, home, no! Pollet, el que farem serà un símil d'arenes movedisses, però a casa nostra, amb uns ingredients molt fàcils que trobarem tots. Pollet, prepara el terreny. Exacte. Necessitarem només 3 coses. Primera cosa, maicena, que no és l'últim ball de la Rosalia, ni una persona que li agradi sopar poc, sinó que es tracta d'una farina de blat de moro. Potser la coneixereu perquè es fa servir per fer pastissos. Escolta, no necessito el pot aquí davant, necessito la farina de dins, que sembla que ens patrocinen, i aquí ningú ha pagat un duro, sabeu què vull dir, Quan siguem influències, si ara encara no. Molt bé, la farina de blat de moro. I per aquest experiment n'agafarem 2 paquets. Surt una mica cara, però ja us ho podreu permetre. I ara, una miqueta d'aigua. Una mica més de mig litre, ja en farem prou. Està bé l'aigua que surt de l'aixeta, però si és d'ampolla, sempre va més bé. Nosaltres fem servir Sant Aniol, que tampoc ens patrocinen, però bueno, d'aquí temps ja parlarem. I, per últim, però no per això menys important, necessitarem un bol. Un bol de cuina, Pollet, un bol de cuina. Perdoneu-me que estan pràctiques encara. És important que aquest bol estigui net i tot el que fem servir en aquest laboratori ha d'estar hiperesterilitzat. Perfecte. Doncs ara el que farem serà posar primer de tot la farina de maicena a dins del bol. Els 2 paquets, 800 grams de farina. I ho repartirem de forma que quedi ben pla de sobre perquè es pugui barrejar millor. Això se'n diu de forma uniforme a casa meva. I ara hi afegirem
600 mil·lilitres d'aigua. Per què? És molt interessant que la barreja sigui exacta. Ficarem la farina i després 3/4 parts d'aigua. En aquest cas són 800 grams de farina i, per tant, 600 mil·lilitres d'aigua. Si feu altres quantitats, ja us ho calculareu vosaltres amb la calculadora. Ja ho enteneu. I tirarem l'aigua amb cercles concèntrics de fora cap endins, de fora cap endins, però a dins del bol, Pollet. Sí. De fora cap endins, però l'aigua abocant-la dins del bol. Exacte. Així. Molt lentament, perquè la massa es comenci a prendre. I ara ve la part que m'agrada més a mi, que és la de barrejar-ho tot ben barrejat. Ho barregem ben barrejat sense embrutar. Espai, on estem? Treballant. Ho barregem ben barrejat sense embrutar. Amb les que estem trobant. Ho barregem ben barrejat. Ai, Valentina, concentra't, que aquesta gent no té tot el dia. A veure, com us explicava? Aquest tipus de fluids tenen un nom molt particular, que es diuen fluid no newtonià. Sí, ho heu sentit bé. No newtonià. I us preguntareu, i d'on ve aquest nom tan estrany? Doncs ve d'una persona, concretament de l'Isaac Newton. Que algú el coneix, l'Isaac Newton? Algú sap qui és? Algú sap qui és? No, no ho saben. Sí que ho saben, sí. Ja, aixequeu el braç. Sí? Sí que ho saben, sí? Sí. Qui és l'Isaac Newton? El que va fer la teoria de gravetat, no? Algo així semblant. De la gravetat. La teoria de la... Fantàstic, exacte! Molt bé, perquè hi ha vegades que em trobo que hi ha gent que em demana l'Isaac Newton, sí, a mi em sona que és un cantant de flamenco. No! O algú altre que em diu, no, ja ho sé. És un tenista molt famós. No! Com molt bé ha dit el vostre company, l'Isaac Newton era un científic, un dels millors que va existir en la història. Sabeu què li va passar? Estava fent la migdiada tranquil·lament a sota d'un arbre i li va caure al damunt del cap una poma. Clac! I es va començar a preguntar, escolta, i per què les coses cauen avall i no amunt? I així va anar fent investigacions fins que va descobrir la llei de la gravetat, entre molts d'altres descobriments. Per això, quan ara algú us pregunti qui és Isaac Newton, vosaltres ja podreu dir un gran científic. Bé, doncs com us comentava, aquests tipus de fluids, aquesta barreja que estic fent, que són les arenes movedisses, es diuen no newtonians i tenen la particularitat de que es poden comportar com un sòlid i com un líquid a la vegada. Sí, ho heu escoltat bé. I tenen un comportament diferent que els líquids clàssics, com l'aigua, la llet o el colacao ben fresquet del dematí. Valentina, que puc barrejar una mica? No. Ara hem d'esperar 5 minuts a que la massa acabi d'agafar totes les seves propietats. Pollet, per què no els expliques un acudit? Jo? Un acudit? Va, vinga. En són de pollets. Doncs vinga. Els explico. Què fa un pollet molt gran dalt d'un arbre? Pio, pio! Pio, pio! Arriba el pollet, no para! Vinga, ja han passat els 5 minuts. Que ràpid passa el temps quan et diverteixes, oi que sí? Molt bé, a veure, anem a demostrar com es comporten de veritat aquests fluids no newtonians. Pollet, acosta la càmera que no veuran un pijo, si no. Has de venir a gravar aquí. Molt bé. Anem a veure com les arenes movedisses es comporten diferent perquè canvien la seva viscositat depenent de la força que apliquem des de l'exterior. Anem-ho a veure. Si jo aplico una força reduïda, la massa es comporta com un líquid i em deixa entrar...
tranquil·lament a dins del bol. Si jo aplico... És la connexió, això no pot ser. Es podria dir que pari, quan passi això, saps? Allò... Ara. Bona. I no t'hi pots dir si poden parar un moment i anem a una altra cosa? No, ja. Jo crec que és... Mira, no, per això fèiem la prova pilot, És això, sí. Ara hem de parar, perquè és que estaven a punt de fer l'experiment físic. O sigui, Pues yo no lo veo. Ai, clar. No sé si son nosaltres. Ja, jo crec que Hola, vosaltres. Hola a tots i totes. Ara. Ja està. Se'ns ha tallat una mica, Qui és, No se escucha. No se escucha. Però espera, és que està tancat. Veus? Ara. No. Está silenciado. Ells, no? Sí. Ells. Han silenciado. M'escolteu? Sí. Fantàstic, hem pogut tornar a connectar l'emissió pirata. Això passa quan fas coses que no toquen. No, aquí no ha passat res, Rebobinem una mica. Estàvem explicant que el fluid no newtonià canvia la seva viscositat depenent de la força que apliquem des de l'exterior. Per tant, si jo intento entrar, acosta't, Pollet, amb una força reduïda, el meu dit tranquil·lament, es comporta com un líquid i jo puc entrar fins al final de la massa. Però què passa si jo intento entrar aquest dit igual, però amb una força elevada? No em deixa passar. Ho veieu? Però a veure, un moment, que potser us han patat algunes neurones. Tornem a provar i ara amb tota la mà. Si jo entro amb una força molt reduïda, molt a poc, tranquil·la i relajada, la massa se'm deixa entrar i es comporta com si això fos un got de llet amb colacao. Però dius, va, ara ho tornaré a provar amb una força més elevada. Avui al dematí he anat al gimnàs, Pollet, ja veuràs. Això passa perquè les molècules s'uneixen i fan un escut protector. Ara, i si ho provem? Espera, que deixo la càmera. Si ho provem, Amb el que tu vulguis. amb aquesta mandarina. Home, però és el meu esmorzar, Pollet. Però tu has dit que força elevada, viscositat elevada, no passarà res. Si la tiro. Va, d'acord, va, tira. Ho tiro, va. Una, dues... Quina passada! Mira, va, una altra, vale? Sí. Mira. Una, dues, tres. Que ho veieu? Resumint, molècules! Això és exactament el que passa amb les arenes movedisses. Amb les arenes movedisses! Sí. Si poguessin passar pel damunt d'elles exercint una gran pressió de cop, Una gran pressió de cop. no ens enfotsaríem. No ens enfrontaríem. Igual que ha passat quan el Pollet ha llançat la meva mandarina al vol. Però, si intentem passar per al damunt d'unes arenes movedisses molt a poc, com si no tinguéssim pressa, es comportarà com un líquid perquè varia la viscositat i ens enfonsarem. Així és que ja ho sabeu, molècules, no hi ha pregunta sense resposta. Per tant, posa'm a prova. Espera. I no vols fer un torn de preguntes? Un torn de preguntes, no? No, però per què no el fem al final? No, el fem al Perquè final. primer vull preguntar una cosa petita. Vale. Un moment, Poseu-me a prova a mi i a tota una comunitat de científiques que hi ha al darrere meu, que ja han existit abans i que segueixen sent ara. M'agradaria saber una cosa, Pollet. Sí. Si coneixen alguna dona científica, m'han parlat de l'Isaac Newton, però jo ara m'agradaria saber
si coneixen alguna dona científica. Aquests nois i noies. ¿Cómo se decía? La que fue a la Antártida. La de l'Antàrtida. Josefina Castellvillo. Josefina Castellvillo. Dic Marie Curie. Marie Curie! Fantàstic! Doncs sapigueu que hi ha algun altre? He sentit algun altre? Josefina Castellvillo. La Josefina Castellvillo. Fantàstic, la Josefina! Però sabeu que n'hi ha hagut moltíssimes durant la història que potser no ens han explicat massa. I jo ara us les explicaré. Follet? Ara farem l'explicació bona. Alexa! Posa'm la música! La Wang des del seu jardí, allà a la Xina. La Wang era una noia del 1700. Estudiava tots els eclipsis de lluna. I explicava a tothom que la Terra era rodona. La Nicole va calcular el temps del cometa Halley trigaria en tornar a passar. Aplicant els rajos X com la Rosalind. Ui, sí, n'estudiava la difracció. Van poder trobar la forma de l'ADN. I alguns investigadors li van robar. I la Hedy va iniciar el Wi-Fi i el GPS 50 anys abans de poder-lo connectar. Mama, jo vull ser científica. Viure de l'analítica. I fer una troballa mítica. La Marie va descobrir la radioactivitat. La Marie Curie, que són els llibres de l'escola. La primera matemàtica es deia Hipàtia. A la Lluna hi ha un cràter que porta el seu nom. La Rachel va veure que, contaminant tant la Terra, la podríem arribar a matar. Mama, jo vull ser científica. Viure de l'analítica. I fer una troballa mítica. I ara què? Què us penseu? Que no hi ha dones científiques o què? Ara sí, Sí. La Carme està fent robots que ajuden a les persones. I la Carlota està lluitant per la malària. L'Olga estudia cada dia el canvi climàtic. I la mare, la creativitat dels artistes. No vull ser monotemàtica, però la Sònia ha escrit un llibre excavant de física quàntica, que són superinteressants de llegir. De fet, us els recomano moltíssim, perquè parla d'uns personatges fantàstics i meravellosos, d'uns misteris que són una passada. De fet, no els entens gaire, però quan llegeixes el llibre dius, oh, ara ho he entès. No has parat d'explicar tantes coses amb aquesta cançó. Mama, jo vull ser científica. Viure de l'analítica. I fer una troballa. Mítica. Què us ha semblat aquesta cançó? Heu vist quantes dones científiques hi ha hagut i segueix havent avui en dia? I això és molt important, que seguiu tinguent ganes d'aprendre de la ciència i de preguntar curiositats. Per això estem aquí les científiques, per donar sentit a la vida, aportar coneixement. Molt bé, i fins aquí. No. Ara sí, ara un torn de preguntes. Ai, sí, perdoneu, que m'embalo i me vengo a arribar. Podeu fer les preguntes que vulgueu sobre l'experiment que heu fet. Què us ha semblat? Teniu alguna curiositat? Vinga, va, torn de preguntes. Vol preguntar alguna cosa? Va, no espereu, que només us diré per saber... Pregunteu? Algú té una pregunta? No? Dubtes? No? Us faci vergonya!
No teniu cap dubte sobre com ho han fet, sobre què passa amb les molècules, no? Perquè és maicena, perquè pot ser Mira, mira. Un moment, Què fan? Què fan? Que porque es maicena y no levadura. Per què maicena i no levadura? Molt bona pregunta, perquè ho hem provat amb tot tipus de levadures i no funciona cap. Només la maicena. Sí, sí. És l'única que funciona perquè surti el fruit no newtonià. Deu tenir uns ingredients, unes particularitats que el fan tan especial. Per això també pugen millor els pastissos. Perquè mira que n'hem provat, us ho dic de veritat, N'hem provat i l'únic que va bé és la maicena. I que consti que no ens patrocina. La sal, què has de provar? La sal. I una pregunta, Xito, a veure si pensi que sempre bé. Endavant. Us ha fallat l'experiment algun cop? Sí, amic i amiga. Sí, ens ha fallat alguna vegada. El que passa que ja teníem fet l'experiment abans i hem canviat el vol i ja està. I llavors ja l'hem entrat. Perquè a vegades són 5 minuts i a vegades si anem més ràpid o més a poc es fa o més dur o més líquid i llavors no funciona. Per això ha de ser 5 minuts exactes. I ha de ser la quantitat exacta que us hem dit, sobretot 3/4 parts d'aigua, perquè a vegades si perds una mica de maicena quan aboques a dins el bol o si fiques més aigua del compte, has d'anar afegint o traient fins que vegis que la massa et deixa entrar els dits a poc i quan ho fas fort, no. Bé, de fet, això ho tenim explicat també als vídeos del canal de YouTube, perquè va, a part d'emetre ciència així amb canal pirata, també tenim un canal de YouTube. Sí, Valentina Quàntica. Si el busqueu a YouTube veureu diferents experiments i aquest està allà. Exacte. I fins aquí l'espam. Cal tenir uns comentaris. Així que el cas, que si no té res d'allà el treuen. L'aigua que heu utilitzat ha de ser aquell tipus o pot ser qualsevol altra? Tipus la marca. L'aigua de l'aixeta a vegades no funciona, però és més una cosa de temperatura. Ha de ser una aigua natural. Si està freda, no funcionarà. I si està una mica calenta, tampoc funcionarà. Aigua natural. I la de l'aixeta a vegades surt més freda. Llavors, ha de ser així, natural. Proveu amb l'aigua de l'aixeta o aigua de garrafa. Exacte. A nosaltres la que ens serveix més és la Sant Aniol a temperatura ambient. És la que fa exactament aquesta mida. 3/4 d'aigua i farina i surt l'experiment perfecte. Si us fixeu, hem falsejat els 5 minuts perquè no n'han passat 5 de veritat, però està tan perfecte i milimètric que surt en 1 minut i mig. Sant Aniol Alguna pregunta més? Algun dubte o alguna cosa més de l'obra? Algú té alguna pregunta de l'obra? Tots els dubtes resolts? Si tenen algun experiment més, pregunta si heu fet algun experiment. Sí, Xènia? Molt bé, Sí. Heu fet el Melissa, que està molt Si tenéis algún experimento más. Un experiment més? Sí. Tenim un experiment per fer un núvol a casa. És una passada. Què més tenim? Tenim un experiment per treure, que el tens tu, una moneda de dins un plat amb aigua sense tocar, ni el plat ni l'aigua. I tenim un altre experiment per veure l'arc iris a través d'un prisma. I que explica, en realitat, per què el cel és de color blau, que no sé si us ho heu preguntat mai, però jo no ho havia entès. I fent l'experiment he arribat a entendre-ho. Per què el cel és blau? Al YouTube de Valentina Quàntica. Els trobareu tots allà. On es troben aquests vídeos? Al canal de YouTube. Si voleu, també ens podeu enviar preguntes al mateix canal de YouTube de coses que us interessaria saber, d'experiments, coses sobre el mateix experiment. Si no heu entès alguna cosa, allà ens ho podeu preguntar tot, que nosaltres estem tot el dia... Som influencers ja, quasi. I ho responem tot molt ràpid. Fins aquí? Ho teniu tot resolt? Fantàstic! Doncs fins aquí el Valentín a les aules! Ara desapareixerem de la vostra pantalla, però no de les vostres memòries. I si voleu que seguim fent ciència, no ho comenteu amb les autoritats. Així
En 3, 2, 1, pel poder de la ciència! Sonia. Son las 11, faltan 20 minutos. No, un moment. No estiguem pendents de veure fer classe, sisplau. És una cosa molt important. Escolteu, voleu o no? Una cosa només, a veure, això és una prova pilot, ja ho sabeu, sembla que ja us ho va explicar la Sònia, és la primera vegada que es fa a Catalunya això, és una prova que estan fent aquesta gent perquè el context que tenim, ja ho veieu, com està anant el món, i segurament moltes coses les haurem de fer així, virtualment, per tant, no tinc la sort de poder provar. Però, què ens agradaria saber a la Patrícia, a la Sònia i a mi és, de 1 a 10, sí que ens agradaria saber, 1 no m'ha agradat gens, 10 m'ha agradat molt. Ens agradaria saber, per una mesura, quan us ha agradat? Un número, digueu, de 1 a 10. Ho dic perquè ara jo amb el mòbil trucaré aquesta noia, que és la directora, l'Anna, aquella senyora que ha sortit, era la directora de l'obra. I ella una cosa molt important que necessita saber és, vosaltres, com a estudiants, si us ha agradat o no us ha agradat i què poden millorar. Jo tinc coses, el tema del so, ja sé, coses del so que quan cantes no se sent. Per tant, diu un número i també quina cosa creieu que nosaltres com a estudiants és molt important, perquè jo ràpidament el trucaré i diré, mira, els alumnes que m'han entrat sí, ho han entrat, Escolta, tenia la targeta. Sí, hola, Anna. Hola? Un moment, he de parlar. Hola, bones. Hola. Hola, bones. Anna, Digue'm. vols rebre un feedback dels alumnes, dels estudiants aquí en directe o com ho fem? Sí, a mi m'estaria molt bé, vull dir que jo sí... Sí? Sí, fantàstic. Si me diuen una mica com ho veuen i tot, fantàstic. No et veuen, tu? Anna, no et veuen a tu, Ah, no? No et veuen. No. Mira, genial, súper. Oh, bueno, tan grossa poder no cal que em vegin, no? Super, mira, la teniu aquí. És l'Anna Roca, que és la directora d'aquesta obra de teatre. Hola. Hola, Bones. No t'haig de mirar, ja no t'haig de mirar. On està la càmera? Anna, aquí. Sí? Anna, ara estàvem en la fase que dèiem que seria bo, que es deia de 1 a 10, quan us ha agradat, quines coses us podem dir la directora per millorar l'obra, que era una mica la idea que teníem, de coses que es poden millorar per fer-ho encara millor. Va, què s'ha de fer? Et sembla, Anna, fem així? A veure si fem... Elifa, mira, allà hi ha un noi. Em sembla perfecte. Sí. Izan, a veure, coses, primer, si t'ha agradat o què t'ha agradat i coses que els pots dir per millorar l'obra. Si ho han de fer més llocs, què faries? A mi... A veure, el veus, l'Izan? No sé si el veus. Bueno, el sento. És que estaria superbé que el poguéssiu veure, no? Mira, el veus? El veus, ara? El veus? El veig de lluny, sí. A mí, personalmente, me ha gustado un 7. Un 7. Per què? No. Lo que tendría que mejorar es cuando cantan la veu, que hasta ya la veu. Vale. Perfecte. Vale. Si es talla la veu, vale. Perfecte. Això és lo difícil de treballar així amb streaming, perquè les connexions, clar, no depèn només de nosaltres, depèn de la connexió de l'institut, depèn de la connexió... I això és una mica una loteria, per dir alguna cosa, de vegades. Però vale, m'ho anoto, Gràcies, moltes gràcies. Què deies? Coses que hi podeu dir a l'Anna. Què més hi podeu dir? Dieu dir? El tema de dones. Un moment, Anna, anem fent. Que ara tocat el tema de dones, també, no? De dones científiques, què us sembla? És molt important. A mi m'agrada. Un moment, com es diu? Valèria. Valèria. La Valèria la tens aquí. Mira'l aquí a la càmera. És que què dic? Opinió. Diu opinió. No tens opinió, l'Anna, que està aquí.
Doncs Vale. a mi personalment m'ha agradat un 7 també per ahí. I l'únic que queda així és el so. El so, Vale. Jo crec... Puc afegir una cullerada, Anna? Sí, i tant. Jo crec que quan Analiza ho deia, és a dir, quan cantaven, que era molt xulo la cançó aquella, com que es movien, a vegades no era la connexió, sinó que el micro sortia de la boca, és a dir, es desplaçava i no se sentia tan bé la veu, no sé si m'explico. Vale, sí. Jo també ho he vist, perquè jo no estic al plató amb ells, vale? Estigues en un altre lloc. Jo estic en un altre lloc, bueno, per circumstàncies, però a més ha anat bé perquè jo també ho pogués veure, doncs, tal com ho veieu vosaltres, val? I això és perquè ells van sense micro, perquè s'agafa la veu, el so directament de la càmera del que estem gravant, de la càmera, val? I, bueno, això ha anat bé veure-ho per provar a veure si el pròxim dia que farem l'estrena, doncs ho fem amb micro, que ja ho havíem provat i ho havíem tret, teníem el dubte. Molt bé. Més comentaris. És molt important ara que ajudeu a Marçal. Dieu valoració. Per ell és molt important, Marçal. És molt important que feu coses. Veus en Marçal? Allà al fons hi ha en Marçal? Sí. Aixeca la veu, és important. Digue'ls. Però si vos acosta, però digue'ls. T'ha agradat? No t'ha agradat? No està malament. Per ser una prova, ha estat bé, només que el so, el que diu tothom. I el contingut. Això ells necessiten... Sí, però Marçal, ells necessita que diguis què t'ha semblat l'obra, el que expliquen, com ho expliquen. Sí? L'experiment bé, no? Sí. Hi ha alguns que l'havíem... Alguns no ho sabien, aquest experiment.